M'ha semblat una experiència estupenda, fantàstica, el fet primer de trobar-me aquí amb dos companys que m'ho he passat molt bé, però a més de fer un turisme que probablement no faríem perquè no tenim temps i no hauríem d'esperar a que ens convidin a ser jurat per fer aquest tipus de turisme, de visites arquitectòniques. Ja en fem moltes, ja intentem fer-les, però sovint el que tens més a prop se't passa de llarg. Per mi el premi ha estat l'oportunitat de potser posar en qüestió i sobre la taula alguns valors respecte a l'arquitectura que no tenia o que jo pensava que tenia molt clars i que quan els comparteixes, com explicava l'Anna, es tremolen una mica, no? Hi ha moltes coses interessants d'haver estat en aquest jurat. La primera és tornar a coincidir amb l'Anna i amb l'Àlex. Els conec des que eren petits, des que estaven estudiant, és veritat. I llavors tornar-los a veure ja de persones grans, amb molts criteris, sense dubtes, molt segurs de si mateixos i deixar-me portar per la seva manera d'entendre les coses m'ha agradat molt. He après molt d'ells. Com passa sovint amb les publicacions, et fas una idea de com és un projecte amb les 4 fotos que s'han escollit, tant pel fotògraf, l'editor de la revista o directament per l'arquitecte que les proposa. I després, quan les veus en directe, probablement reconeixes coses que no havies vist en les fotografies, que t'impacten, et sorprenen. Moltes vegades la fotografia està feta amb els mobles estàndard o amb 3 cadires i no és el mateix quan el veus utilitzat i viscut pels visitants o pels usuaris de la casa. I sorprèn perquè probablement, i fins i tot com a arquitecte, la teva feina no estàs 100% segur de com serà utilitzada. Encara que tu l'has pensat d'una manera, al final no ets el propietari. És difícil perquè les obres són molt diferents entre elles, hi ha diverses categories, hi ha hagut moviments de categoria. No pensava que hi hauria tantes peces d'arquitectura unifamiliar tan interessants des del punt de vista arquitectònic. Pensava que era una categoria molt més esgotada i vençuda i en aquest cas m'ha sorprès. El tema dels espais efímers, com ha dit l'Àlex, és quasi patrimoni de Girona, sobretot perquè hi ha unes accions que es fan anualment i que ja són tradició, que són molt positives per crear aquesta mena de coixí d'arquitectes o coixí de dissenyadors. Jo crec que Girona té un grau de delicadesa i de força amb la construcció dels detalls i la bona arquitectura que això no es perd. I trobar això és molt interessant.